Bon dia des de Vall Formosa. Aquest vídeo és un vídeo de tancament de la campanya de poda de respecte que hem portat fent aquests anys aquí a Vall Formosa. Com sabeu, Vall Formosa des del primer moment ha vist que aquest sistema és realment positiu per la viticultura i han estat donant suport a l'Acadèmia de Poda i a Innovi en aquest projecte de formació en poda de respecte. Seguim actius en aquest aspecte, considerem que és molt important, però paral·lelament Vall Formosa va iniciar ja fa uns 4 anys una campanya de conscienciació de que aquest sistema era important i es van fer formacions específiques pels seus viticultors. Vam començar formant els viticultors i els propietaris perquè prenguessin consciència d'aquest sistema i que veiessin els aspectes positius d'aquest sistema, i posteriorment es va seguir fa ja 2 anys oferint la possibilitat d'ajudar-los a orientar els seus equips de poda venint nosaltres al camp i ajudant-los a que també els seus treballadors actuessin de manera positiva. Aquest sistema ha funcionat. I un exemple de que aquest sistema ha funcionat és aquesta vinya. És una vinya de Moscatell i, com veieu, era una vinya molt desestructurada i, a poc, en els 3 anys que portem aplicant aquest sistema, com veieu, ja hem orientat totes les línies, els punts de producció en punts ja concrets, cosa que, com veieu, en tots els talls no ho tenia anteriorment, i a la vegada veieu que el gruix de tots els sarments és similar. Què vol dir? Que realment ja han reconduït tots els passos de saba, de manera que la saba arriba igualment a tots els caps, donant raïms de la mateixa mida en tots els caps. Què vol dir això? Més qualitat, perquè tots els raïms maduren a la vegada. Però a la vegada hem recuperat punts de producció mort i els hi hem tornat a donar a força, de manera que a poc la vinya torni a recuperar tota la seva productivitat. Per tant, el sistema realment amb vinyes velles i molt desestructurades funciona, i nosaltres seguirem apostant per aquest sistema en els propers anys. Ens veiem en el proper vídeo.